Io no quiero. Aquí está. Aquesta regeneració quan podem fer cada any, aquest any no vull dir per què. Per què no sé què? Perquè la Generalitat no pot dir que el Poble de pagui aquesta regeneració de la pagui anys que estem així. Si el començament d'aquest problema era mínim, haguéssim pogut observar, no teníem el que estem ara. Que és director general de Transport i Mobilitat de la Generalitat, el Jordi Serra, que és professor de Geologia Marina de la Universitat de Barcelona, la Montserrat Nova, que és comparada amb la Universitat de Barcelona, i